Ai! A Alcarràs, els nens i nenes poden practicar una gran varietat d'esports com ara el futbol sala, el tenis taula, el bàsquet, el handbol, el taekwondo, la gimnàstica artística o rítmica, bicicleta de muntanya, patinatge, darts, bitlles, caça, atletisme, sempre amb els respectius clubs. Què és per tu l'esport? L'esport per a mi és moure's una mica, exercici físic i ja està. Per mi fer esport és fer exercici físic per estar en forma i no tenir grassa. Per mi l'esport és fer activitat física i t'ajuda a moure't, desconnectar, treballar en equip. Per mi l'esport és córrer i saltar. L'esport és per aprendre unes coses. Pues és una cosa que et diverteixes i pots participar amb els companys. L'esport és saludable? Sí, perquè saltes, corres i això és molt saludable. L'esport és saludable perquè te fa posar en forma. Sí, perquè et mous i moure't és bo per la salut. Sí, perquè cremes moltes calories. Per mi l'esport sí que és saludable perquè fas exercici, és beneficiós per al teu cos i a la vegada per estar bé amb tu mateix. Sí, perquè en vez de quedar-te al sofà així d'un bat, si fas esport és millor. Jo crec que l'esport és una cosa que tindrem que fer tots per la nostra salut i tindré estar en forma, perquè si no acabem més grassonets. Què en penses de l'esport d'Alcarràs? Jo crec que l'esport d'Alcarràs està molt bé perquè n'hi ha molta varietat com futbol, handbol, tenis, gimnàstica rítmica, etc. Que és molt guai i m'assemblaria fer més coses. Que és molt divertit i que tu passes molt bé. A Alcarràs hi ha moltes activitats esportives que són superxules i podem aprendre a fer com gimnàstica, hi ha diferents esports. Per mi l'esport d'Alcarràs hi ha moltes activitats i que són dinàmiques, però algunes que corres més que altres. Jo crec que l'esport d'Alcarràs és molt divertit perquè hi ha molta varietat d'esports i que amb tots tu pots passar molt bé i a cada esport es fan coses diferents. Els vostres pares fan esport. Quins esports feu amb ells? Sí, mon pare i jo practiquem esport i cada diumenge o dissabte anem a una cursa a diferents llocs. Jo faig esport, que és dansa. El meu germà fa futbol sala, la meva germana també fa dansa, ma mare fa dansa i el papa molt sovint va en bicicleta. Els meus pares no fan esport, però estaria bé que en fessin. Tot i així, els diumenges, quan estem avorrits a casa o quan no sabem què fer, anem a caminar, amb bicicleta, passejar la gosseta.
Pues vaig amb bicicleta, amb el patinet, correm i a vegades juguem a futbol. Sí, el meu pare a vegades ens porta a fer amb la bicicleta per el poble i la meva mare per la muntanya anem a fer rutes i és molt divertit. Els que participem en esports d'equip moltes vegades tenim lligues a 2 voltes. Així, quan venen els equips visitants poden veure les instal·lacions en les que entrenem, com per exemple el poliesportiu municipal Andreu Aixalà i Castells. I quan anem de visitants, una de les coses que ens fa sentir més orgullosos és portar el nom i l'escut del nostre poble per pistes, pavellons i camps d'arreu del país o l'estat. Allí reflectim els valors que ens inculquen els nostres entrenadors o monitors, el respecte a l'adversari, normes i instal·lacions. El material el deixem ben endreçat, per a que els altres el puguin trobar com jo me'l vaig trobar. També a l'acabar l'activitat ens dutxem, ja que hem après que els hàbits d'higiene són molt importants. Per últim, tot això no seria possible sense les nostres famílies que ens donen suport, ens ajuden i ens animen, en tot el que faci falta. Bona nit a tothom. Benvingudes tots i totes i molt bona nit. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta 4a Festa de l'Esport d'Alcarràs, on ens reunim per donar el valor que es mereixen entitats i esportistes d'Alcarràs. Aquest any tenim el gran honor de tenir entre nosaltres, tot i que arriba una miqueteta tard, de seguida s'incorporarà, el secretari general de l'Esport de la Generalitat de Catalunya, en Gerard Figueres. També tenim acompanyant-nos el senyor Joan Segura, representant territorial de l'esport a Lleida. Benvingut. El senyor Joan Ramon Vidal, president del Consell Esportiu del Segrià. Benvingut. El senyor Josep Maria Roy, exrepresentant territorial de l'esport de Lleida. Benvingut. També tenim el plaer de comptar amb el president de la taula assessora de l'esport de Catalunya, exdirectiu de la Fundació d'Exjugadors del Futbol Club Barcelona i exsecretari general de l'esport del 2002 al 2004, el senyor Josep Maldonado, que tal com ell es defineix, té passió per l'esport i passió per Catalunya. Moltes gràcies per estar acompanyant-nos. En definitiva, pels que sabeu del que us parlo, avui tenim amb nosaltres de les persones que més estan fent i han fet per l'esport de casa nostra en els darrers 20 anys. Però avui els veritables protagonistes són els esportistes, pel que vull agrair molt, especialment, que també ens acompanyen dues persones referents, campiones, lluitadores, dos esportistes lleidatans exemplars, l'Eva Ledesma, campiona d'Espanya de triatló olímpic l'any 2019, i l'Aleix Porras, sotscampió d'Espanya absolut 400 metres, tanques el 2018, entre molts altres premis que tenen i rècords. Us demano un fort aplaudiment per tots ells. També em correspon donar la benvinguda i salutació a tots els alcaldes, veïns nostres, membres de l'escola del nostre futbol, el Baix Segrià. Tenim en Daniel Ferrer, alcalde de Montoliu de Lleida, i Xavier Garrós, regidor d'Esports de Soses. I en darrer lloc, i diuen que el millor s'ha de guardar sempre pel final, voldria saludar a l'alcalde i als regidors del nostre Ajuntament d'Alcarràs. Per tant, amics i amigues de l'esport d'Alcarràs i del Baix Segrià, sigueu tots i totes molt benvingudes a aquesta 4a Festa de l'Esport d'Alcarràs. Seguidament, estant com estem en la setmana del Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les dones, abans de començar l'acte, llegirem el manifest del món de l'esport contra la violència masclista. La persona que ens el llegirà és una part molt important d'aquesta festa, doncs amb ella va néixer. I aquest any, com no podia ser, i jo en especial i tot l'Ajuntament, li volem dedicar a ella. Anna Casquero, sisplau.
cartes? Vinga. Bona nit a tothom. Merci per la invitació. Em fa molta il·lusió estar aquí avui. Bé, anirem a llegir el manifest. Les violències contra les dones persisteix any rere any. En una societat patriarcal que es resisteix a canviar i que situa les dones en una posició de desigualtat. Tot i això, les dones hem trencat el silenci i no farem ni un pas enrere. Des del món de l'esport i des de la nostra entitat volem conèixer la força, el coratge i la valentia de les dones, de les supervivents i de les que han estat assassinades, de les que han trencat el silenci i de les que lluiten dia a dia per fer-ho. Sortim als terrenys de joc i em manifestem amb fermesa que el consentiment és un element central a l'hora d'entendre la sexualitat, que només un sí és sí i que això és innegociable. Una agressió sexual a una dona no és un fet puntual, és una agressió contra totes les dones. Les dones hem perdut la por a assenyalar i a denunciar els nostres agressors, perquè la nostra sororitat és la nostra força. Cridem juntes, si en toquen a una, ens toquen a totes. Bé, ara sí, donem la benvinguda al Gerard Figueres, que ja el tenim aquí incorporat. Molt agraïts per la seva assistència. Fetes les salutacions, com cal, i una vegada portat el nostre granet de sorra en la conscienciació sobre la necessitat d'acabar amb la xacra que encara suposa massa sovint el masclisme, ara sí, anem per feina i entrem en matèria, ja que, com heu pogut comprovar en el vídeo de l'inici, aquest any hem cregut convenient posar en valor a l'esport de base. Parlar d'esport i dels nostres infants i joves és parlar de futur, de cohesió i de valors, ja que les nostres entitats esportives, les directives i els formadors i formadores els faciliten l'aprenentatge social. Afavoreix valors com esforç, repte personal, autoconeixement, disciplina, responsabilitat, paciència, perseverança, tolerància, confiança, disciplina i respecte als altres, entre altres grans coneixements essencials per a la vida. Per tant, vull fer un agraïment públic i especial a tots els i les agents implicades que fan que tot això sigui possible, que acompanyen els infants i joves en la seva orientació dins l'esport. Parlo de les persones que es dediquen a entrenar-los i a ensenyar-los, a més de la tècnica esportiva, l'habilitat per transmetre aquests valors, però també dels àrbitres dins del camp, la disciplina és un gran valor, els directius dels clubs, en l'organització, en les decisions que afecten al club, i, com no, a les famílies, una gran part d'aquesta responsabilitat de l'educació en valors a través de l'esport. Si no fos per tots ells, això no seria possible. Moltes gràcies a tots i a totes, perquè en moltes ocasions ho feu de forma completament altruista, amb l'única recompensa, i no és poca cosa, de veure'ls créixer sants, forts socialment i com a persones honestes. Per això aquest any hem volgut posar una part d'aquests valors que ensenyem als joves i les nostres joves en els nostres premis i per això nomenarem a tots els esportistes seleccionats pels clubs i associacions, però hem cregut convenient no fer la tria de 3 finalistes per poder donar aquesta importància que tots els esportistes tenen pel seu club i dedicar el reconeixement públic a una persona que ha sobresortit una miqueteta més que la resta. Vinga, doncs començarem ja la festa, però abans m'agradaria acabar amb una cita meravellosa de Pablo Neruda. Si no escales la muntanya, mai podràs gaudir del paisatge que s'hi amaga al darrere. Gràcies a tots i a totes per escoltar-me. M'acomiado presentar-vos una gran comunicadora, presentadora de televisió i entrevistadora, que ens amenitzarà amb la seva professionalitat la vetllada. És l'Empar Rovira, a la qual li passo la batuta de la festa. Molt bona vetllada a tots de la Festa d'Esport d'Alcarràs. Tot 10.
Moltes gràcies per la presentació de l'Ester. No estic acostumada que em presentin. Presento jo, què et sembla? Agraeixo també al patronat i a l'Ajuntament per brindar-me l'oportunitat de participar en aquesta quarta festa de l'esport d'Alcarràs. Un plaer poder compartir aquesta vetllada que heu organitzat tan curosament el Patronat Municipal d'Esports i l'Ajuntament d'Alcarràs, en el que es reconeix públicament la tasca esportiva d'atletes, entitats i col·laboradors dels 21 clubs que formen part del patronat i que estem parlant ni més ni menys que de 1.200 esportistes alcarrasins. Quan ho vaig veure em vaig quedar sorpresa, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do també les autoritats que ens acompanyen aquesta nit, en aquesta vetllada. Destacar l'honor que suposa que hagi vingut el secretari general de l'Esport i de l'Activitat Física de la Generalitat de Catalunya, en Gerard Figueres, dos esportistes tan reconeguts com la triatleta Eva Ledesma i l'atleta Aleix Porras, i 21 autoritats, he comptat, de diferents indrets de la província de Lleida per participar en aquesta quarta festa de l'esport d'Alcarràs. Déu-n'hi-do. Festa que, com he pogut comprovar, va néixer amb el desig de reconèixer, valorar i premiar l'esforç realitzat per esportistes, entrenadors, educadors, clubs i entitats esportives i que tots plegats contribuïu a potenciar i difondre els valors de l'esport al Alcarràs. Primer de tot, vull donar l'enhorabona a tots els que treballeu i presteu una dedicació, val a dir, totalment altruista, a favor dels valors educatius de socialització, de salut i culturals de l'esport i l'activitat física per a que tots els alcarrasins i alcarrasines hi puguin accedir. Per tant, per tots ells demano un molt fort aplaudiment, sisplau. És molt maco perquè des d'Alcarràs valoreu tant els beneficis de l'esport que des del patronat i l'Ajuntament premieu en aquest acte als esportistes, tècnics, clubs, equips i a les entitats que al llarg de l'any han destacat per la seva tasca i esforç a favor de l'esport alcarrasí. Bé, doncs, aquests reconeixements es tradueixen en el dia d'avui en l'entrega de 7 premis, 4 mencions i altres 3 premis i mencions especials que el jurat, que està format per l'equip del govern, juntament amb els guanyadors de totes les categories de l'any passat, han estimat per la seva tasca en l'esport de base local. Doncs, què us sembla si ja donem tret de sortida al primer premi? Premi Alzina a la millor esportista femenina infantil i per a fer l'entrega del diploma i el trofeu del primer premi d'aquesta vetllada sol·licito la presència a l'escenari d'Eva Ledesma, triatleta, i Gerard Companys, regidor de Junts per Cat al consistori d'Alcarràs. Molt bé, mentre s'atancen, us diré que el Premi Alzina, moltes gràcies, que el Premi Alzina a la millor esportista femenina infantil va dedicat a l'esportista. Quedem-nos aquí, què us sembla? Aquí, amb aquesta ratlla, sí senyors. Aquests premis van dedicats a l'esportista fins a 16 anys, més ben considerada per ser capdavantera dels valors educatius i socials de l'esport municipal dins de l'àmbit local de l'esport de competició. Les nominacions per al Premi Alzina a la millor esportista femenina infantil han estat Elena Rosas Peiró, del Club Futbol Sala Ponent Alcarràs, Maria Compson, de l'Escola de Futbol Baix Segrià, i Erika Peter, del Club Futbol Sala Ponent Alcarràs. I ara l'Elisa, em dona el sobre dels premiats. Moltes felicitats amb aquestes 3 nominades i, segons el jurat de la quarta festa de l'esport d'Alcarràs, el Premi Alzina a la millor esportista femenina infantil ha recaigut sobre
Elena Rosas Peiró, del Club Futbol Sala Ponent Alcarràs. Et poses al mig i feu la foto. Elena, no marxis, no marxis, que jo tinc moltes ganes de parlar amb tu. Espera't, que tinc el micro aquí. Això ja no fa tanta gràcia, Fa una mica de vergonya. Sí, aviam, ara no sé si l'he encès o l'he apagat, Sí? Té, per tu. Quants anys tens, Helena? Quants anys tens? 13. Que ho sentiu? No. No, l'he posat... Vale, així. Torna'ls a dir quants anys tens. 13. I quants anys dedicada a l'esport? 2. 2. Sí. I què suposa aquest premi? El que t'acaben de donar avui, què suposa per tu? A part d'una mica de vergonya, que és normal, però estàs contenta? Sí. Ja ve que no té masses ganes de parlar. Què els hi podries dir als companys del teu club? Els hi vols dir alguna cosa? Sí. Espera. No sé. Bueno, és que s'ha quedat en blanc. És un xoc, això, Moltíssimes gràcies, moltíssimes felicitats. Felicitats i gràcies vosaltres. Continuem amb el Premi Alzina al millor esportista masculí infantil. Per entregar el diploma i trofeu a aquest premi sol·licito la presència a l'escenari d'Aleix Porras, atleta, i Jordi Castany, regidor d'Esquerra Republicana de Catalunya al consistori d'Alcarràs. I mentre venen, us diré que el Premi Alzina al millor esportista masculí infantil, aquí amb mi, sisplau, molt bones. El Premi Alzina al millor esportista masculí infantil va dedicat a l'esportista fins a 16 anys, més ben considerat per ser capdavanter dels valors educatius i socials de l'esport municipal dins de l'àmbit local de l'esport de competició. Els nominats per al Premi Alzina al millor esportista masculí infantil han estat Artur Rodríguez Gòdia, del Club Gimnàstic Alcarràs, Alan Morales Ursache, del Club Futbol Sala Ponent Alcarràs, Àngel Tapia Vázquez, del Club Bàsquet Alcarràs, Guillem Dolcet Jove, del Club Tenis Alcarràs, Sergi Fontanal Ciscar, de l'Associació Excursionista l'Espardenya, i Luis Taveras Basile, del Club Handbol Alcarràs. Felicitats a tots els nominats. Gràcies, Elisa. I segons el jurat de la quarta festa de l'esport d'Alcarràs, el Premi Alzina al millor esportista masculí infantil és per a Artur Rodríguez Gòdia, del Club Gimnàstic Alcarràs. Felicitats! Tot seguit li feu entrega del trofeu i et posis al mig per la foto. Vine aquí, Artur. Què et sembla? Quants anys tens, Artur? 11. 11. I quants anys t'ho dedicat a l'esport? Amb aquest esport? 3.
I a la resta d'esport, des de petitó? Uns quants més. Sí? I quina sensació tens quan has rebut aquest trofeu i aquest diploma? Alegria i no m'ho esperava. No t'ho esperaves. I què els diries a tota la gent que t'està escoltant avui? Sí. Que torni a gimnàsia artística al patronat perquè aquest any ja no hi ha possibilitat de fer-ho i doncs gent com jo ens hem quedat sense fer-ho. M'encanta que aprofitin aquest moment per reivindicar. Aquí, a posar l'oïda. Moltíssimes gràcies. Enhorabona, preciós. Enhorabona. Ja pots seure al teu lloc. Moltes gràcies. Avancem en aquests premis i ara és el torn del Premi Alsina a la millor esportista femenina. Per fer entrega del diploma i trofeu, sol·licito la presència a l'escenari de Joan Ramon Vidal, president del Consell Esportiu del Segrià, i Dolors Gòdia, regidora de Som Alcarràs al consistori d'Alcarràs. I mentre es van atansant, us explicaré que el Premi Alsina a la millor esportista femenina recau sobre l'esportista de més de 16 anys, més ben considerada per ser capdavantera dels valors educatius i socials de l'esport municipal dins de l'àmbit local de l'esport de competició. I les nominades al Premi Alsina a la millor esportista femenina han estat Núria Morreres Prim i Esther Quílez Miret de l'Associació Excursionista de l'Espardenya. Anabel Delgado Saucedo del Club Futbol Sala Ponent Alcarràs. Anna Sant Feliu Serra del Club Gimnàstic Alcarràs. Paulina Camila Jiménez Giraldo del Club Futbol Sala Alcarràs. Esther Latorre Pla de l'Associació Excursionista l'Espardenya. I Àngels Sánchez Santiberi de l'Associació Atlètica Mai Parem d'Alcarràs. Felicitats a tots els nominats. Gràcies, Elisa. I, segons el jurat de la quarta festa de l'esport d'Alcarràs, el Premi Alsina a la millor esportista femenina ha recaigut sobre Núria Morreres Prim i Esther Quílez Miret de l'Associació Excursionista l'Espardenya. Posem fins aquí? Aquí em falta una. Em falta una. Veieu que al mig? Caleta així i ja està. Això. Espera un segon. Poseu-vos un pelet més cap endavant. Així, ara. No us deixo marxar. No deixo marxar ningú. Veniu amb mi, veniu amb mi. Pensava que ens escapàvem. No. T'he vist despistada. Sí? Agafa el micro i tu mateixa explica'ns la sensació que tens en aquests moments. Supernerviosa i supercontenta pel... Vine, que se't queden... A les fotos quedaràs malament perquè es veuen marcades les lletres d'allà. Doncs bueno, després d'un munt d'anys i sí, n'hi passen moltes suors i coses. És que clar, viure amb l'Espardenya, les sortides que fem, com que passes tantes aventures i les rutes del Charlie són brutals, perquè és que ens passa de tot, doncs tindre un reconeixement així és una passada. Visca Espardenya! I ella? T'ajudo? Bueno, doncs jo, després de tant sacrifici i tindre que deixar els nens i tot i així fer esport i tindre ganes i estar motivada, doncs bueno, estic superfeliç, perquè a més tampoc no m'esperava gens. Quant temps fa que esteu dedicades a l'esport? Jo farà 8 anys. Jo 3. Però bueno,
com si fes tota la vida. Un missatge per tothom. Que s'animen, que facin esport, que te canvia la vida i fa salut i te sents millor que mai. Enhorabona. Gràcies. Fem canvi. Moltes felicitats i moltes gràcies. Ara li toca el torn al Premi Alsina al millor esportista masculí. Per entregar el diploma i trofeu a aquest premi sol·licito la presència a l'escenari de Josep Maldonado, president de la taula assessora de l'esport de Catalunya, i Josep Maria Roy, exrepresentant territorial de l'esport a Lleida. I mentre van venint, us explicaré que el Premi Alsina al millor esportista masculí, aquí mateix, moltíssimes gràcies, el Premi Alsina al millor esportista masculí recau sobre l'esportista de més de 16 anys, més ben considerat per ser capdavanter dels valors educatius i socials de l'esport municipal dins de l'àmbit local de l'esport de competició. Els nominats per al Premi Alsina al millor esportista masculí han estat Albert Dolcet Cabassés, de l'Associació Atlètica Mai Parem Alcarràs, Joan Florent Samir, del Club Futbol Sala Ponent Alcarràs, Àngel Ballester Roman, de la Societat de Caçadors d'Alcarràs, David Dolcet Fernández, del Club Tenis Alcarràs, Genís Eres Badia, del Futbol Club Alcarràs, Marc Melit López, del Club Futbol Sala Alcarràs, Jesús Ibars, Eduardo Recio i Pablo Ruiz, de l'Associació Excursionista L'Espardenya, i Kilian Vallespí Escarp, del Club Taekwondo a Alcarràs. Moltes felicitats a tots els nominats. Gràcies, Elisa. Segons el jurat de la quarta festa de l'esport d'Alcarràs, el Premi Alsina al millor esportista masculí és per Albert Dolcet Cabassés, de l'Associació Atlètica Mai Parem d'Alcarràs. Un fort aplaudiment. Albert, ja et reclamo cap a mi. Algo que reivindicar? No, anava a dir aprofitem, Aprofitem avui. No, però algo que sentissi. Sí, bueno, és una satisfacció molt gran, que una passió que comparteixes amb els teus amics i la teva parella i a part que rebo reconeixement sempre és d'agrair. I tu quin consell els hi podries donar a totes les persones que estan aquí avui acompanyant-nos? Doncs que segueixin fent esports de qualsevol tipus, el que més els agradi, i que si ho poden tenir com una passió, doncs molt millor. Moltes felicitats, enhorabona. Moltes gràcies. Moltes gràcies, ens veiem després. Seguim amb el Premi Alsina al millor entrenador. Per entregar el diploma i trofeu a aquest premi sol·licito la presència a l'escenari de Joan Segura, cap de representació territorial de l'esport a Lleida, i Agustí Camarasa, regidor per Junts per Cat al consistori d'Alcarràs. I mentre van venint, us explico que el Premi Alsina al millor entrenador se li atorga a la persona més ben considerada per la seva formació tècnica i la seva capacitat per aconseguir la progressió humana i tècnica individual d'aquells que són els seus educants. Els nominats al Premi Alsina al millor entrenador han estat Josep Maria Espasa Molgó,
del Futbol Club Alcarràs A. Joan Florent Samir, del Club Futbol Sala Ponent Alcarràs. Laura Reyes Beltrán, del Club Gimnàstic Alcarràs. Jordi Molló Marçal, del Club Futbol Sala Alcarràs. Albert Bernís Domènech, de l'Associació Excursionista l'Espardenya. Adam Alhamri, de l'Escola de Futbol Baix Segrià. Ricard Latorre Gòdia, del Club Handbol Alcarràs. I Cisco Aleixos Martínez, del Club Taekwondo Alcarràs. Moltes felicitats als nominats i, segons el jurat de la quarta festa de l'Esport d'Alcarràs, el Premi Alzina al millor entrenador o entrenadora ha estat per Josep Maria Espasa Molgó, del Futbol Club Alcarràs A. Un pelet més cap endavant. Un pelet. Josep Maria, ja et reclamo. La tasca més dura és la de l'entrenador? No ho crec. Els dirigents també ho passen malament i són els que fan molts esforços perquè els que tenim aquesta passió puguem desenvolupar aquesta tasca. Què és el que més t'agrada de la tasca d'entrenador i el que menys? El que més és el fet de poder estar acompanyat de persones als que els agrada aquest esport també i poder ficar el teu granet de sorra perquè aprenguin coses, perquè creixin com a persones i segueixin gaudint del món de l'esport. I el que menys, la competició en si mateixa és molt dura perquè reclama molt esforç per part de tots i no sempre s'obtenen els premis desitjats. En aquest cas el club ho va aconseguir, l'equip ho va aconseguir i s'ha de tenir present això. Enhorabona. Aquest reconeixement, portar-lo ara al teu club, què representa? Doncs bé, suposo que també serà un orgull per tota l'equip i la directiva que van rematant per poder aconseguir aquest premi. Algun missatge que els hi vols dir als teus educats? Que persisteixin, que continuïn, que malgrat que enguany sigui un xic més dur per l'ascens de categoria, que tenim opcions de fer les coses ben fetes i que amb el suport de la directiva i de l'Ajuntament que tenim al darrere ho hem d'aconseguir. Moltíssimes gràcies i enhorabona. Enhorabona. Gràcies. Va, que anem pel sisè. Aquest cop va pel Premi Alzina al millor equip esportiu. Aquest cop, per l'entrega del diploma i trofeu, sol·licito la presència a l'escenari de Josep Maldonado, un altre cop, president de la taula assessora de l'Esport de Catalunya, i Jordi Janés, regidor de Junts per Cat al consistori d'Alcarràs. I mentre van pujant, fem repetir, Així ja t'aprens el lloc, El Premi Alzina al millor equip esportiu va dedicat a l'equip més ben considerat per la seva companyonia i valor de l'amistat tant dins com fora del terreny de joc, sigui qui sigui el seu àmbit durant la temporada. Els nominats per al Premi Alzina al millor equip esportiu han estat Futbol Club Alcarràs A del Futbol Club Alcarràs. Equip prebenjamí del Club Futbol Sala Ponent Alcarràs. Equip aleví rítmica del Club Gimnàstic Alcarràs. Sènior A del Club Futbol Sala Alcarràs.
Equip Volta a Catalunya de l'Associació Excursionista l'Espardenya. Prebenjamí A de l'Escola de Futbol Baix Segrià. Equip Benjamí del Club Handbol Alcarràs. L'equip de Punce masculí infantil del Club Taekwondo Alcarràs. I el grup de noies d'ESO i batxillerat del Club Ares. Felicitem a tots els nominats i, segons el jurat de la quarta festa de l'Esport d'Alcarràs, el Premi Alzina al millor equip esportiu és per al Futbol Club Alcarràs A del Futbol Club Alcarràs. Un fort aplaudiment per tots ells. Hola, molt bones. Aneu posant aquí al darrere? El més endavant possible perquè saps què passa que surt. No, que surten les lletres a la vostra cara. Que situï el fotògraf. En qui li fa l'entrega? I el diploma, sisplau? Posa't al mig, sisplau, sí. No marxeu. Sou molt nombrosos, però qui parlarà? Qui té ganes de parlar? El capità? Com es diu el capità? Genís. Genís. Escolta'm, Genís, ja pots agafar el micro. Que tu ets fora i valent. Quants components sou a l'equip? Aquest any que som 23-24. 23-24. Comptant cos tècnic, a part, sí. I quan neix aquest equip? Quan neix? Fa molts anys. Vale, digue-m'ho. No sé quin any se va fundar. Algú se n'en recorda? 1950. Important. 52. Important, que des del 1952 aquí esteu al peu del canó. Sí, senyor. No, per els jugadors. Què representa per vosaltres aquest premi? Home, és un orgull, no? És pel treball fet l'any passat, no? L'esforç, els sacrificis, els mals moments, que al final va complir l'objectiu que era l'ascens, quedar campions de Lliga, com vam aconseguir al final. I és un orgull poder representar el poble a primera catalana, voltant per Barcelona i tot això. Realment estem molt agraïts pel premi. Mals moments, ara parlaves de mals moments. Perquè la temporada és molt llarga, hi ha males dinàmiques, que no surten les coses i costa agafar el rumb, perquè els objectius que els poden marcar, però aconseguir-los costa. El treball, sacrifici i la constància no hi ha més secret que això. Amb tants mals moments i bons, segur que hi ha una anècdota aquesta. Ara us enganxo, però m'heu d'explicar una anècdota que l'heu de fer pública. Anècdota, el més bonic va ser a casa, quan vam guanyar el Balàfia, crec que 4-1, que va ser ja que érem campions matemàticament, l'ascens i la festa que vam celebrar, vull dir, la vam fer grossa aquella nit. Sí? Sí. Vale. No es pot explicar més. Ell explica fins aquí, la vam fer grossa i puntó. Enhorabona i moltíssimes gràcies. A vosaltres pel premi. Merci.
Acabem el bloc de la categoria Premis amb el Premi Alzina a la millor associació, entitat o club esportiu. I per a fer entrega del diploma i trofeu corresponent sol·licito la presència a l'escenari d'Aleix Porras, atleta, i Joan Segura, cap de representació territorial de l'esport a Lleida. I mentre van arribant, venen? Sí. Diré que el Premi Alzina a la millor associació, entitat o club esportiu se li atorga a l'entitat esportiva més ben considerada pel seu impuls en la vertebració i associació de persones i idees amb l'objectiu d'impulsar l'activitat física i l'esport municipal. Els nominats per al Premi Alzina a la millor associació o club esportiu han estat Associació Excursionista l'Espardenya Alcarràs, Club Futbol Sala Ponent Alcarràs, Societat de Caçadors d'Alcarràs, Club Gimnàstic Alcarràs, Futbol Club Alcarràs, Escola de Futbol Baix Segrià, Club Taekwondo Alcarràs i Club Ares. Felicitem a tots els nominats i, segons el jurat de la quarta festa de l'esport d'Alcarràs, el Premi Alzina al Club Associació Esportiu és per l'Associació Excursionista l'Espardenya d'Alcarràs. Cap aquí, més cap aquí. Aviam. Aviam, qui és el que parlarà? Bueno, sí? No discutim, no? Què tal, com estàs? Pues aquí, amb aquesta gent, pues superbé. I per dins com estàs? Home, pues molt emocionat. Com esteu tots vosaltres? Molt satisfet d'aquest premi, de les activitats que fem durant l'any. La vostra associació, quan va començar? Ho recordes? El 2000, si no m'equivoco, el 2011, 2012. 2007. El 2007. 2007. Parlem una miqueta entre tots, eh? Amb les activitats que fa jo de la BTT va ser el 2012, però com a associació de l'excursionista se va crear el 2007. L'important, doncs, és el 2007. Reivindiqueu, aprofiteu per reivindicar alguna coseta, ara que esteu tots aquí? No, jo no.
reivindiquen, saps? Reivindiquen, però quan els hi atança el micro... A veure, quan els hi atança el micro s'assusten, Reivindiquem una aula per l'Espardenya. Molt bé, veus? Reivindiquen una aula per l'Espardenya, sí senyor. I un missatge que pugueu donar a totes les persones que estan avui aquí acompanyant-vos. Què? Aquí heu de nomenar un representant, Sí? Els lians dels dos. Doncs diem que la gent participi en les activitats que fem durant l'any, amb les seccions de senderisme, del familiar, de la BTT, d'escalada, d'esquí. Quantes activitats feu? Moltes, durant l'any moltes. Sí, durant l'any sí, em refereixo. Cada secció. Amb quines categories? Pues la de BTT, de senderisme, d'esquí, del rocòdrom també, moltes activitats. És que potser hi ha persones que no saben tot el que feu. També. I avui les diem encoratgem. que la gent participi en les activitats que fem a l'Espardenya. Molt bé, moltíssimes gràcies. Enhorabona a tots plegats. I reivindiquen una habitació, això ho hem de recordar. Donem pas, tot seguit, a l'entrega de les 4 mencions alzina en les categories de mecenatge esportiu, promoció de la base esportiva, trajectòria esportiva i organització i tasca directiva. I comencem amb la menció alzina al mecenatge esportiu, que per entregar el diploma i trofeu a aquesta menció sol·licito la presència a l'escenari de la triatleta Eva Ledesma i Josep Siscar, regidor de Som Alcarràs al consistori d'Alcarràs. I mentre els hi donem temps per pujar, us diré que la menció alzina al mecenatge esportiu va dedicada a la persona o entitat més ben considerada en la temporada com la més desinteressada i més voluntariosa a l'hora de patrocinar o subvencionar les diferents entitats o activitats esportives municipals. Cleri. I la llista de les empreses o entitats nominades a la menció alzina mecenatge esportiu és la següent. Limpiezas Pirineo, Fruits de Ponent, Multicentres Sauret, Novetats Moliner i Carrosseries Esquerda. Merci, Èlia. Elisa, que te canvio el nom. Felicitat a les empreses nominades. És molt important el suport econòmic, està clar. I segons el jurat de la 4a Festa de l'Esport d'Alcarràs, la menció alzina al mecenatge esportiu va per l'empresa Novetats Moliner. Mireu que va ben acompanyat. Un segonet, poseu-vos aquí la ratlla per la foto. Aquí la ratlla per la foto. Posa't al mig, sí, al mig d'ells dos. Posa't al mig d'ells dos. El premiat al mig.
què? T'ha tocat? I ahir ens tornem a veure. Ara què? Ja mos tornem a trobar. Parlaràs o no? Parlaràs o no? Pues una mica. Escolta, què és el que motiva a una empresa a donar suport a l'esport? Motiva pues, la satisfacció que tenen els meus companys amb les activitats que fan. Res més. I a invertir diners amb l'esport? Clar, sempre s'ha d'invertir, col·laborar i participar amb les entitats. Clar, és que no te puc preguntar què representa per tu l'esport, perquè clar, acabem de parlar tu i jo. Per mi l'esport és vida. Jo dic, sí, l'esport és vida. A les empreses que estan aquí, li donaries algun missatge? Empreses, perquè... Avui en dia costa de col·laborar, però jo que estic a dins de l'associació, veient amb els companys, s'ha d'intentar ajudar amb les activitats. Com es porten les empreses aquí al Carràs? Com es porten les empreses aquí al Carràs? El Carràs és un poble gran, hi ha moltes empreses i hi ha molta activitat. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Enhorabona. Només volia dir a tota la gent, la poca estona que tingueu, ja que tots treballem, i la poca estona que tingueu, feu esport, perquè l'esport és vida. Molt bé, sí senyor. Un bon consell. Moltes gràcies i ens veiem al final. Seguint amb les mencions, aquest cop va per la menció alzina a la promoció de la base esportiva. Sol·licito la presència a l'escenari per a dur a terme l'entrega del diploma i trofeu a aquesta menció a Javier Garrós, regidor d'Esport a Soses, i Santi Ribes, regidor per Esquerra Republicana de Catalunya al consistori d'Alcarràs. Mentre aneu venint, us faig saber que la menció alzina a la promoció de la base esportiva, aquí sisplau, és per la persona o entitat més ben considerada per vetllar per la promoció esportiva de les categories inferiors com a model de formació de futurs esportistes locals. Les entitats nomenades a la menció alzina a la promoció de la base esportiva són Futbol Club Alcarràs B, Associació Excursionista l'Espardenya, Associació Atlètica Mai Parem Alcarràs, Joan Florenç Samir del Club Futbol Sala Ponent Alcarràs, Club Gimnàstic Alcarràs, Escola de Futbol Baix Segrià, Club Handball Alcarràs i Club Taekwondo d'Alcarràs. Felicitats a tots els nominats. I l'Elisa, moltes gràcies. I l'Elisa que em lliura el sobre segons el jurat de la quarta festa de l'esport d'Alcarràs. La menció alzina a la promoció de la base esportiva és per l'Associació Atlètica Mai Parem Alcarràs. Aviam, el meu trago, qui el passa?
Sí? Com et dius? Enric. Enric. Sí. Esteu contents? Molt, molt. La veritat és que sí. Què representa per l'Espardenya? Ai, per l'Espardenya. Pel Mai Parem. Pel Mai Parem. Estic tot el rato amb l'Espardenya. Molt bé. Pel Mai Parem. Què representa? Per nosaltres la veritat és que és una satisfacció rebre aquest premi. La veritat és que nosaltres comencem a treballar ara fa 2 anys amb la canalla, hem començat a organitzar unes curses infantils per a veure si podem promocionar l'atletisme aquí al poble. No tenim molts nens, però la nostra intenció és aconseguir fomentar. Des de quan esteu? Jo fa 3 anys que estic al club. L'antiguitat del club, Albert, des de quin any tu saps l'any que està fundat? 6 anys fa que està fundat. Avui aquesta pregunta no la teniu clara, eh? No, és que va passant d'uns als altres i perdem la memòria. Però costa molt vetllar per la promoció esportiva de les categories? Home, sí, la veritat sí, costa molt. I més el nostre esport, que és un esport a l'aire lliure, necessitem un lloc on pugui fer entrenar la canalla, que de moment encara no el disposem. Ara aprofita per reivindicar. Ara és el moment de reivindiquem, va. Tot ho anirem reivindicant a poc a poc, amb de paciència. Hem començat ara i... Quines necessitats teniu? Home, necessitem una pista per poder entrenar. Però, bueno, la tenim i poquet a poquet ja anirem millorant. No podem apretar tampoc. Moltíssimes gràcies. Enhorabona. Moltes gràcies. Ja podeu? Donem pas a la menció alzina a la trajectòria esportiva per la qual sol·licito la presència a l'escenari per a dur a terme aquesta entrega de diploma i trofeu a Daniel Ferrer, alcalde de Montoliu de Lleida, i Gemma Escar, regidora del Partit Socialista de Catalunya al Consistori d'Alcarràs. Sí? Mentre van venint, jo us explico que la menció alzina a la trajectòria esportiva va dedicada a la persona o entitat més ben considerada per tenir la millor trajectòria humana i esportiva al llarg dels anys dins l'àmbit de l'esport alcarrassí. Veus, aquí tinc la ratlla. Les persones o entitats nominades a la menció alzina a la trajectòria esportiva són Sergi Seró Moreno, del Club Futbol Sala Ponent Alcarràs. Miquel Calvera Panzano, del Club Bàsquet Alcarràs. Diego Alejandro Tamayo Martínez, de l'Associació Excursionista l'Espardenya d'Alcarràs. Club Gimnàstic Alcarràs. Joan Dolcet Serra, del Futbol Club Alcarràs. Escola de Futbol Baix Segrià i Núria Ribes, del Club Ares. Felicitats a tots els nominats. Gràcies, Elisa. I l'Elisa ja em passa el sobre. Segons el jurat de la quarta festa de l'esport d'Alcarràs, la menció alzina a la trajectòria esportiva va per Diego Alejandro Tamayo Martínez, de l'Associació Excursionista l'Espardenya d'Alcarràs. Moltes gràcies. Molt bé. Veus aquí mi? Diego o Alejandro? Al final, això t'ho escurcem. Diego et diuen. Diego, la millor trajectòria humana i esportiva, dèiem. Sí, bueno, bona nit a tothom. Disculpeu el meu català, jo porto aquí en Alcarràs, he vingut fa 4 anys, pero bueno, me expreso mejor en castellano. La verdad que soy muy agradecido, ¿no? Llevo poco tiempo, pero sin embargo
he aprendido a sentirme identificado con este pueblo. Soy una persona soy de origen colombiano, llevo ya desde el 2001 en España, pero sin embargo, pues bueno, he venido aquí por mi mujer, por mi familia, y he aprendido, como te he dicho, a sentirme identificado con los valores que he visto de la gente y del pueblo, y espero aportar un granito de arena desde mi experiencia como deportista pues a toda la gente del ciclismo en este caso, que es mi caso, y espero pues poder colaborar y ayudar a gente de la Espardeña, que son los que un poco con los que más compagino mis horas de bici, i pues con todos los que quieran que pueda. I quin consell podries donar a qualsevol jove? A ver, el deporte significa sacrificio, disciplina, siempre ponerte metas y valores que te enseñan en la vida, en el día a día de la vida, y pues bueno, pues practicar deporte, tener ilusión, ponerse metas, siempre pensar en buscar objetivos para hacer deporte, y que el deporte, como ha dicho mi amigo Abelí, el deporte es vida, el deporte es salud, y bueno, intentar sacar tiempo de la agenda, de la vida esa tan apretada que tenemos cada día para hacer deporte y para divertirnos y pues, estar en el aire libre. I rebre aquest premi? Bueno, pues me fa molta il·lusió, ja t'he dit que porto 4 anys, però he aprenut a sentir-me identificat con aquest poble, y espero aportar mucho de mí para toda la gente que quiera que le apoye. Estoy trabajando con la Espardeña y seguro que vendrán cosas bonitas de cara al futuro. Muy bien, muchísimas gracias. Ens veiem al final. I acabem aquest bloc amb la menció alzina a l'organització o tasca directiva, i per l'entrega del diploma i trofeu sol·licito la presència a l'escenari de Jordi Janés, regidor de Junts per Cat al consistori d'Alcarràs, i Santi Pellegrí, regidor per Esquerra Republicana de Catalunya al consistori d'Alcarràs. Mentre us aneu atansant, explicarem que la menció alzina a l'organització o tasca directiva és per a la persona o entitat més ben considerada per haver disposat de la millor idea o tasca d'organització, divulgació i foment de l'esport dins de l'àmbit local en la temporada. Les persones o entitats nominades a la menció alzina a l'organització o tasca directiva són les següents. Club Futbol Sala Ponent Alcarràs. Josep Calvera La Torre del Club Bàsquet Alcarràs. Club Gimnàstic Alcarràs. Jordi Giral Pujol de l'Associació Excursionista l'Espardenya d'Alcarràs. Jordi Ribes Companys del Futbol Club Alcarràs. Àlex Planes Molet del Club Futbol Sala Alcarràs. Claudio Gòdia Companys de Motards Alcarràs. Escola de Futbol Baix Segrià. Carlos Carrasquer Sánchez del Club Tenis Taula Alcarràs. Club Taekwondo Alcarràs. I Enric Miranda Terré de l'Associació Atlètica Mai Parem d'Alcarràs. Felicitats a tots els nominats. Gràcies, Elisa. I segons el jurat de la quarta festa de l'esport d'Alcarràs, la menció alzina a l'organització o tasca directiva recau a Jordi Giral Pujol de l'Associació Excursionista l'Espardenya d'Alcarràs. Gràcies. Mira, perdó. Mira, veieu aquí la ratlla? Això, amb ell al mig.
Jordi. Jordi. Jo m'he enterat que quan organitzes tu les sortides, quan organitzes alguna així que és com una mica d'orilla, hi ha un crit de guerra. I quin és aquest crit de guerra? Salió dimisión. Bueno, aquest és quan és més difícil. Aquest és el crit de guerra? Sí, salió dimisión. I si es complica, ja surt el cabrón després, però bueno. Ah, vale. Trobo que ho portes bé. Sí. Saber innovar i organitzar? Bueno, costa. És una tasca complicada. Jo ho fas a vegades per tu i no agrada a tothom. I les rutes mirem que siguin dins lo difícils, que siguin fàcils, però sempre et trobes en llocs... Vine més cap aquí, que es veuen les lletres a la cara. Llocs complicats que no has passat mai, com ara estem fent la Volta a Catalunya. Clar, jo no he voltat tot Catalunya. I ens trobem que has de carregar bicis a l'esquena, caminar 4 o 5 quilòmetres per la muntanya. Això és el més dur? No, què és el més dur? Ha de passar això, si no, no tindria gràcia. Què és la part més dura? La part més dura és organitzar-ho, trobar lloc on anar a dormir, dinar, que agradi més o menys a tothom. Costa molt. La ruta, la gent ho accepten tot, ells. Sí. Bueno, ells es desofeguen amb el crit de guerra, no? I ja està. Sí. I la part que saboreges millor? Al final, quan arribes. Quan arribes a una ruta d'aquestes que fem de 120, 140 quilòmetres, que comptes d'arribar a les 5 de la tarda i arribes a les 9, quarts de 10, que se t'ha passat l'hora del sopar, t'estaven esperant un grup de cambrers i cuina... Quan arribes a la satisfacció... Escolta, vols aprofitar aquest moment per a tots aquests que et fan aquest crit de guerra, dir-los alguna coseta? Que continuïn, que hem d'acabar la Volta a Catalunya i altres reptes que tenim entre mig, o sigui, no els acabareu. Ah, sí? M'han dit que he de preguntar pel limoncello. Això ens ho has d'explicar. Bueno, els esmorzars, dinars que fem dins la ruta, però sempre hi entra una mica de limoncello perquè facin la ruta més divertida. Això va bé per l'esport? Sí, nosaltres de moment ens funciona. El cremem, Escalfa el cos, perfecte. Moltíssimes gràcies i enhorabona. Enhorabona. Endeguem l'últim bloc de la vetllada, un bloc específic, un bloc emotiu, on hi ha un premi i 2 mencions especials. Un bloc molt peculiar i entranyable que té una raó de ser. L'Ajuntament d'Alcarràs vol dur a terme 3 reconeixements que, pel seu valor i la seva particularitat, seran presentats cada un d'ells per una autoritat en concret. Reclamo a l'escenari la presència de la regidora de Junts per Cat al Consistori d'Alcarràs, Esther Ibars, el secretari general de l'Esport i Activitat Física de la Generalitat de Catalunya, Gerard Figueras, i l'alcalde d'Alcarràs, Manel Esquerra, per a presentar i fer l'entrega dels reconeixements especials de l'Ajuntament d'Alcarràs. Primer que tot, per a presentar el premi especial, li passo la paraula a la regidora Esther Ibars. Vinga. El Premi Especial Ajuntament d'Alcarràs aquest any va per una noia que va triar el nostre poble per instal·lar la seva vida en parella i laboral fins no fa massa. Comença la seva vida en l'esport practicant l'handbol i llicenciant-se en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport per l'INEF Lleida. Com l'apassiona aquest esport, es fa entrenadora i la temporada 2017-18 arriba a l'equip cadet femení de l'Associació Lleidatana d'Handbol, on juga a la màxima categoria en l'handbol català, la Lliga Catalana, quedant sotscampiones en la fase 1 pel títol, medalla bronze del top 4 i segones classificades a sectors del Campionat d'Espanya jugat a Elda, Alacant. I finalitza la temporada com a campiones de la Copa Catalana Cadet Femenina. La temporada 2018-2019 entrena l'equip juvenil, classificant-lo un altre cop per a la màxima categoria de l'handbol.
acabant terceres classificades i tornant a guanyar la Copa Catalana Juvenil Femenina per segon any consecutiu amb ella entrenadora. Encara no tenint-ne prou, és seleccionada com a segona entrenadora de la selecció catalana juvenil femenina a la temporada 18-19 i 19-20. Però si hi ha alguna cosa per la que es mereix aquest premi, no és solament pels mèrits esportius, sinó per la seva passió, per la inquietud, la dedicació i la implicació i l'amor que ha posat en l'esport alcarrassí. Per la seva dedicació des del 2015, on es va deixar caure pel Patronat Municipal d'Alcarràs. Va ser un eix importantíssim amb tots els esportistes, entitats i activitats organitzades, fins i tot més enllà del que laboralment li pertocava. Crec que tots ja sabeu de qui parlo i fa estona. I l'Anna no sé si em matarà, però bueno. El Premi Especial Ajuntament Alcarràs és per l'Anna Casquero i Rovira. Ella tampoc s'escape. No, ella tampoc s'escape. Enhorabona. Merci. Sorpresa. Sí. He vingut molt enganyada. A més, tinc el meu equip allà, a més, Donant-te suport. Entreno ara i els deia, noies, va, anem marxant, perquè... Sí, i res, molt agraïda. Us heu de quedar fins al final de tot, perquè fem la foto de grup. Us heu de quedar fins al final. Diumenge juguem contra les primeres i anem segones i estem allà i era molt bé, important avui. Des d'aquí us donarem força a tots. Sí, i tant. Què els hi diries ara a les teves nenes que tens aquí? Que la meva tasca també, òbviament, la comparteixo amb elles perquè al final jo la puc dirigir, però elles són les que estan al terreny de joc cada cap de setmana, voltant per tota Catalunya i són superespecials per mi, i tant. Som un gran equip. Per vosaltres. I l'esport aquí al Alcarràs, com el veus? Bé, jo, com ha dit l'Ester, per motius sentimentals he vingut a veure aquest poble. M'han donat l'oportunitat de treballar amb l'esport, amb tota la gent que comparteix la meva passió també des de ben petita, i és molt emocionant. I estic molt contenta d'estar aquí, però no m'ho pensava pas. Els altres anys venia més nerviosa perquè estava aquí darrere, però... I avui, doncs... Avui t'ha tocat rebre tu un reconeixement. Moltes gràcies. Què representa tindre això a la mà? Sempre l'esforç i sempre està bé que te'l reconeguin i per mi també és especial i sempre ho recordaré i tant. Clar que sí. I que estic aquí i perquè em vulguin jo sempre compartiré i ajudaré a l'esport d'aquí, d'Alcarràs. Ets un solet. Un fort aplaudiment. Felicitats, moltes gràcies. Per a presentar la menció especial a títol pòstum, passo la paraula al secretari general de l'Esport i l'Activitat Física, Gerard Figueres. Molt bon vespre a tothom. Sí. Perdoneu, Sí. Un momentet, problemes tècnics. Aquí, no, ja està. Sí, aquí ho teníem a dir, no t'ho havia vist. És que si no ens haguéssim equivocat de premi no tocava. Bé, molt bona nit. En aquesta quarta festa de l'esport d'Alcarràs, una nova menció especial de l'Ajuntament d'Alcarràs.
La nostra recompensa es troba en l'esforç i no en el resultat. Un esforç total és una victòria completa, va dir Mahatma Gandhi. Autoritats, alcarrassins, alcarrassines, gent de Ponent, molt bona nit a tothom. Normalment en un acte com aquest es ret homenatge als títols, campionats o fites aconseguides dins el món de l'esport durant la temporada anterior. Però avui aquest reconeixement és especial i ja ho veureu, molt diferent. Diferent perquè la persona a qui volem recordar tenia una idea molt clara del món de l'esport. La seva filosofia no es basava en la competició, sinó en facilitar a tothom la pràctica del tenis taula, millorant així la seva qualitat de vida mitjançant el que era el seu esport preferit. Però era molt especial perquè la forma de ser, respectuós, agraït, sacrificat, responsable, també humil, però sobretot amic de tothom, posa en valor per davant de l'esportista a la persona, essent l'exemple i donant-nos una lliçó de valors en aquests moments on la societat n'està tan necessitada. Siguis on siguis, moltes gràcies per la teva empremta i no dubtis mai en què sempre et tindrem al nostre cor. Menció especial de l'Ajuntament d'Alcarràs, doncs, per eternament Carlos Carrasquer, l'alma mater del Club Tenis Taula d'Alcarràs. Carlos, a tu també t'enganxo. Al germà. Perdó. Sorprès. Sí, una mica trist, però amb orgull, perquè mon germà... Espera't, un segon. Ara. Sí. Amb orgull, perquè mon germà... No se sent. Mira, està bé. A veure. Ara sí. Una mica trist, però orgull perquè mon germà va ser un dels promotors, juntament el Josep, el Pinyol, d'un club que, un esport minoritari i que va aconseguir que el club de tenis taula Alcarràs hagi estat conegut arreu de les Terres de Ponent. I ara li passo la paraula a Josep, que és un dels que va estar sempre amb ell, el seu millor amic. Oh, i tant. Bones. Ja està. Què tal? Moltes gràcies a tots, moltes gràcies a l'Ajuntament, al seu gerent, perquè aquest escrit que han fet és realment com era aquest company nostre. Un company que es va deixar en 52 anys per una malaltia comuna, una malaltia que està a tot el món, i només dir-vos que és un deport minoritari, el tenis taula, que ho teniu a la vostra disposició, perquè és un deport que poden jugar nens des de molt petits fins a molt grans. Hi ha fitxes de nens de 4 anys, hi ha fitxes de senyors de 89 anys que juguin al tenis taula en totes les diferents categories. Nosaltres estem en una categoria provincial que no està mal, és una preferent i una primera provincial. Hi ha altres categories i seguirem lluitant pel tenis taula, que és un deport molt bonic que teniu a la vostra disposició a l'Institut d'Alcarràs. Allí us esperem, tenim 8 taules, amb tota la confiança que es dona a l'Ajuntament de les seues instal·lacions, i tenim professor, tenim professora, i vull dir, podeu vindre, i moltes gràcies. I et truquen per telèfon. Moltíssimes gràcies, enhorabona. Gràcies. Ens veiem al final tots.
I com a colofó final, per presentar la menció especial, passo la paraula a l'alcalde d'Alcarràs, Manel Ezquerra. Molt bé. Bona nit a tothom, secretari general de l'Esport i de l'Activitat Física de la Generalitat de Catalunya, autoritats totes, bona nit per estar en aquesta festa. És un honor com a alcalde, però més que com a alcalde avui us confessaré una cosa, m'he emocionat una mica a l'inici amb el vídeo perquè, per aquí també al Moreno, ser regidor d'Esports té algo entranyable i té algo entranyable formar part de quan se va fundar el Patronat d'Esports i que aquell somni que teníem en aquell moment hagi arribat amb aquesta activitat, amb aquesta creació de més clubs, amb aquesta sala plena de gent i celebrant aquesta festa, i això és molt important per nosaltres. Bé, sense més estendre'm, de moment passem a parlar de la guanyadora de la menció especial. La guanyadora de la menció especial de l'Ajuntament va començar molt jove a vincular-se en l'esport alcarrassí. Ho va fer en la seva vessant més artística. Va ser pionera en introduir l'esport femení, en una època en què les dificultats eren màximes. La falta d'infraestructures i mitjans durant els anys 70 i 80 també va fer que les seves inquietuds la portessin a ser un exemple d'emprenedoria traslladada al món de l'esport. Diplomada en Medicina Esportiva pel Comitè Olímpic Espanyol, la gran passió per l'esport, acompanyada d'una gran formació en tots els àmbits relacionats amb la docència i amb l'esport, l'acredita. Els seus somnis, acompanyats d'aquesta gran formació en matèria esportiva, la va impulsar a la creació d'un club l'any 1990, registrant-lo com a entitat esportiva dins de la Generalitat de Catalunya. Tota aquesta trajectòria, portada a terme des de ben jove, la va saber transmetre a les seves filles, que han sabut agafar el relleu amb més força i han fet d'aquest club una referència en la seva modalitat. Un club que ha aconseguit grans èxits esportius, introduint les seves exhibicions i coreografies dins de molts events en tot el territori català. Ha portat el nom d'Alcarràs amb orgull i ha donat al nostre poble una imatge immillorable en tots els esdeveniments esportius en els que ha participat. Per tot això i pel que encara aportaràs al món de l'esport, moltes gràcies, Nuri Ribes Ribes. Jo et busco. Suposo que no m'escapo. No t'escapes. Ves una pionera en portar l'esport. Vine més cap aquí al davant. Molts anys. Sí. Pionera en portar l'esport. Sí. Bueno. En una època d'orilla. Sí. Des Com que la entrenava. recordes? Molt dura, però molt bonica. El més dur que et vas trobar? Bueno, com que ets jove, ets valent, ets fort, no trobes res dur, no? Ara
clar, quan sento que es queixen, penso, imagineu-vos vosaltres que fèiem rítmica, anaven a competir, fèiem al camp de futbol, se'ls clavaven les pedretes als genolls i els feia, teniu que ser valentes, no passa res, us tragueu la pedreta, els llimpiava i tornem. Imagina't, ara en les instal·lacions que tenim fred, feia calor, ara tenim els aires, o sigui, entrenem, clar, hi ha una gran diferència, no? I també està bé d'anar-nos recordant, perquè el jovent d'ara, que a vegades... Això no s'ha d'oblidar. Clar, que després, a vegades ens queixem, tenim calor, i penso, doncs filles, quan nosaltres entrenàvem, bat al sol i tot, vull dir, a vegades està bé de recordar-ho, no? I el recolzament que m'imagino que aleshores també us faltava. Avui com el teniu? Bueno, sí. Esperem que millor que altres anys. Sí. I un missatge per les teves nenes. Ui, que continuïn treballant, que s'ho passin molt bé, que siguin nenes honrades, disciplinades, bones companyes, sobretot bones companyes, perquè elles, l'esport que fan elles, o sigui, és molt d'ajudar unes a les altres. No es busca grans metes, sinó que busquem grans persones. Molt bé, molt maco, Molt maco, molt maco. En general, l'esport d'Alcarràs, com el veus? Molt bé. Ara ho veig molt bé, té molt bona clar. salut en aquests moments. Sí, que la gent participi i la gent se'n doni compte que va molt bé, com han dit tots els companys, que l'esport va molt bé per la salut. Bé, clar, tinc que afiançar, és ben veritat, no? Que va molt bé per la salut i amb coneixement. L'esport amb coneixement. Tot amb coneixement. Tot amb Res amb coneixement. excés. Res, tots els excessos són dolents. L'esport s'ha de fer amb coneixement. Suposo que ho fan superbé. I res a veure, d'abans a ara, per les instal·lacions, per tot el que tenim, clar. Sí. I el tindre aquest trofeu aquí? Què representa? Ara l'idea, home, si hagués sapigut m'hagués arreglat. He vingut a acompanyar les nenes. Bé, hem acabat de treballar. Bueno, però et veiem a tu. Bueno, sí, però, no, m'hagués arreglat una mica. Molt emocionada, no m'ho esperava, no? Quan algú no t'ho esperes, doncs encara t'emociones més. Molt agraïda. Més que emocionada, a mi m'emocionen les nenes quan ballen. Agraïda, molt agraïda. No puc dir res més, molt agraïda. Doncs agraïts estem tots de tindre-us. Moltíssimes gràcies. Gràcies, i a vosaltres. Ens veiem després. Ens veiem després, tots plegats, al final, amb la foto de grup. També ens acomiadem de l'Ester, que després ens tornarem a retrobar. I per concloure aquesta brillant vetllada esportiva ens dirigirà unes paraules, en primer lloc l'alcalde d'Alcarràs, Manel Ezquerra, i per acabar amb unes paraules del secretari general de l'Esport i de l'Activitat Física de la Generalitat de Catalunya, Gerard Figueres. En aquests moments passo la paraula a Manel Ezquerra, alcalde d'Alcarràs. Molt bé. Ara ja en puc. Bé, en primer lloc, donar les gràcies a la regidora d'Esports, a l'Ester Ibars, per la preparació d'aquesta festa, juntament amb els tècnics, amb el Ramon Espasa, amb l'Albert i l'Elisa, que també està aquí darrere ajudant-nos, i tots els tècnics que esteu a dalt a la cabina, gràcies. Bé, una de les tasques més apassionants de representar a l'Ajuntament és la de fomentar els valors de l'esport entre els més joves. I això, aquí al nostre poble, ho hem aconseguit amb escreix. I no ho ha fet ningú en concret. Han estat un conjunt de persones que al llarg dels anys han participat dins d'aquest Patronat Municipal d'Esports, que va néixer l'octubre de l'any 1995 i aquell mateix venia gestant-se des de feia temps. Tirant només un any endarrere de la fundació d'aquell patronat, l'any 1995, no feia ni un any, al maig del 95, l'Ajuntament d'aquell moment va inaugurar el pavelló Andreu Aixalà i Castells,
una infraestructura llargament reivindicada i amb la que va començar tot plegat. Moltes persones vam creure en aquella idea que mentre els nens i nenes feien esport es connectaven amb intensitat a una vida més sana a la vegada que es feien grans. I es feien més forts en aquells valors que després són tan i tan importants en el desenvolupament de les activitats professionals i personals al llarg de la vida. És per això que encomano i encoratjo a tothom a fomentar i transmetre aquesta idea i a creure en els valors de l'esforç i la perseverança, a aprendre de les victòries i també de les derrotes, a aprendre a treballar individualment i, com no, amb la importància de saber treballar amb equip. Saber treballar en equip és importantíssim també traslladant-lo amb els àmbits de la vida que ens trobem després. Tot aquest conjunt ens ha de fer més forts, més humils i més agraïts. Bé, per acabar, fins aquí ha arribat la 4ª edició de la Nit de l'Esport Alcarrasí, una altra de les idees que es van anar cuinant a partir dels primers integrants consellers d'aquell Patronat Municipal d'Esports que recordo que cada any venien insistint aquesta idea de fer un reconeixement públic al món de l'esport local. Enhorabona a tots els premiats i nominats. Estar nominat pel seu club té una importància molt, molt gran, així com totes les entitats que són l'estructura fonamental del Patronat Municipal d'Esports i l'eina indispensable per tal d'arribar a tindre aquesta impressionant festa. Per molts anys ho puguem fer i per molts anys l'esport alcarrassí gaudeixi d'aquesta bona salut. Bona nit. Us deixem amb el secretari general. Gràcies, alcalde. Bé, bona nit a tothom. No patiu que no m'allargaré gaire, perquè la veritat és que els protagonistes heu sigut vosaltres, però a l'alcalde i a mi ens correspon i ens ve de gust donar-vos un últim agraïment. Tal com acabava la Nuri en el seu desig, ella deia: jo avui expresso aquí una gratitud, unes gràcies, doncs crec que des de l'Ajuntament i des de la Secretaria General de l'Esport de la Generalitat també volem fer el mateix. A ningú se li escapa que l'esport a casa nostra és un element troncal, és un element que ajuda a vertebrar, cada poble, cada ciutat, per més gran o més petit que sigui, el conjunt del territori. Jo tinc la sort que de dilluns a diumenge tombo per tot el país i puc conèixer coses extraordinàries com les que passen al Carràs, que és que hi hagin, abans m'ho deia l'alcalde, més de 2.000 joves, gent més jove, gent no tan jove, persones del Carràs que feu esport. Quan tinc l'oportunitat de sortir fora del país, puc explicar una cosa que normalment deixa la gent amb la boca oberta. Com en un país petit de 7,5 milions d'habitants tenim fins a 18.000 entitats esportives, clubs, AMPAs, associacions de pares, federacions, consells esportius. Què vol dir això? Vol dir que a casa nostra l'esport no és una activitat banal i no és una activitat, jo diria, marginal, sinó que a Catalunya un dels pilars fonamentals sobre els quals ens hem construït com a societat, al costat de la cultura, al costat de l'ensenyament, al costat també de l'emprenedoria, és l'esport i l'activitat física. I com us deia abans, això no és una qüestió que passi només a Barcelona capital o a les grans ciutats, sinó que l'ADN esportiu del país està en cada un dels racons de cada comarca de Catalunya, també a Alcarràs. Jo, com a secretari general de l'Esport, vull reconèixer la feina que feu la gent que esteu al capdavant de les entitats, els que heu estat nominats pel patronat i els que heu estat reconeguts, però també tots els que hi ha darrere vostre, els que sabeu el que costa cada vespre, cada tarda, cada cap de setmana, ajudar a que la feina que es fa des de l'entitat tiri endavant. Els pares i mares que patiu perquè la canalla s'entrenin i ho facin bé. Els avis i àvies que ajudeu a rentar els uniformes o a fer que la part esportiva estigui bé. La gent que feu un esforç i esteu al capdavant de la junta directiva del club o de l'entitat.
a la regidora d'Esports, als tècnics, a tota aquella gent que feu possible que avui, aquí al Carràs, hi hagi aquest casino ple de gom a gom, fent allò que no fem prou sovint, que és donar les gràcies i reconeixem la bona feina que es fa en l'esport d'aquest municipi. Per acabar, i al costat d'aquest agraïment, també vull fer una reflexió, un punt més de país. Avui, aquest mes, estem a punt de tancar un any 2019 que no ha deixat de ser, en alguns moments més que d'altres, un any convuls. Tenim alguns companys que estan patint les conseqüències de tota una situació política complicada, d'altres que també ens han començat a avisar i a dir compte que segons cap on aneu també començareu a passar unes males conseqüències, però haig de dir que actes com el d'avui i aquestes nits de l'esport, aquest reconeixement que el Carràs és la 4ª edició, però que passa al conjunt del país, ens ajuden. Ens ajuden a tenir força, ens ajuden a veure la llum i ens ajuden també a pensar que tot allò que es fa val molt la pena, sobretot perquè hi ha gent com tots vosaltres que teniu un exemple de vida amb aquests valors que deia l'alcalde, del valor, l'esforç, la superació i sobretot el construir bones persones a través de l'esport. Gràcies alcalde i regidora, gràcies a tots els regidors del consistori, també el Joan Segura, el Roy, a la gent del Consell Esportiu, gent federativa i sobretot gràcies a tots vosaltres per fer del Carràs un poble millor a través de l'esport. Per molts anys. Moltes gràcies a l'alcalde i al secretari general. Jo simplement poso el punt i final. Ara pujaran totes les persones que han participat en aquest acte, els guanyadors, tots els nominats, per a poder fer una foto grupal, els que han entregat els trofeus també. Ara pujaran tots, però primer vull donar les gràcies a tots els presents per l'acompanyament en aquesta vetllada carregada de premis, de mèrits i reconeixements, i us encoratjo a seguir treballant a favor dels valors educatius, de socialització, de salut i culturals de l'esport i l'activitat física. Personalment també vull agrair al tècnic de l'Ajuntament, Albert Pérez, que vull que surti, al gerent del patronat, Ramon Espasa, a la Elisa, també vull que surti, perquè estan al darrere i no es veuen. Els companys, Adrià, el company de so, un fort aplaudiment, i a llum, il·luminació, producció, moltíssimes gràcies. Gràcies a tots ells. Aquest acte ha quedat tan maco. Ha estat un plaer acompanyar-vos en aquesta jornada. Fins aquí l'acte commemoratiu de la 4ª Festa de l'Esport del Carràs, organitzada pel Patronat Municipal d'Esports i l'Ajuntament del Carràs. Senyores i senyors, acabin de passar molt bona vetllada i gràcies per la seva assistència i gaudeixin d'un refrigeri que els espera tot sortint d'aquí. Ara tota la gent a fer la foto de grup. Moltíssimes gràcies. Què volia fer? Sortir. Sisplau, els premiats, que pugin tots els premiats que tenim que fer la foto de grup. Sisplau, tots els premiats. Reclamem la presència a l'escenari de tots els premiats, sisplau. And everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses, no
Perdona, hi són tots, estan tots els premiats. I've paid my dues, time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my shells and kicked in my face, but I've come through. I've paid my dues, time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes